Un any més, el Centre Artístic Musical de Veterans està delectant este mes de desembre amb diferents activitats de cara al Nadal. D'esta manera, la setmana passada van arrencar les audicions a la sala d'assaig del centre i els concerts a l'Auditori de la Casa de Cultura. Així, el passat diumenge 18 de desembre tenia lloc el concert de l'Orquestra Juvenil i la Banda Juvenil del Centre Artístic Musical de Bétera. L'Orquestra Juvenil va estar dirigida per Monti Tortajada i Fernández i la Banda Juvenil per Alfonso Bautista i Piquer.